Ei, us pensàveu que no hi era, eh? Doncs sí, ja torno a ser aquí. Avui n'explicarem un d'així senzillet. Diu que es troben dos companys, tots dos eren molt agarrats, eren més agarrats que els xotis. Bé, i diu, he trobat la manera d'anar a un restaurant de luxe i marxar sense pagar. Sí, i com ho fas això? Em quedo fins al final de tot. Faig un bon te. I quan els camarers comencen a desfilar, jo encara assegut allà, aguantant, allargant la sobretaula, fins que em veu un camarer i em diu que li portem el compte. I jo li dic, no, si ja he pagat. Aquell camarer que ha sortit, arrissat, moreno, he pagat amb aquell. I em diuen, perdoni, m'aixeco i marxo, tu. Ostres, doncs avui ja ho podem anar-ho a fer aquest vespre. Se'n van tots dos en un restaurant de luxe, s'entaulen, comencen a menjar, d'això, d'allò, anar allargant el sobretaula. Al final se'ls hi costa un camarer i els hi diu que els hi porto el compte. No, si ja hem pagat amb aquell camarer de la barba que diu una arracada, hem pagat amb aquell. I surt l'altre i diu, el que ens falta és el canvi.